Fa unes setmanes va obrir-se aquesta benzinera a Sant Lluís. Ahir va inaugurar-se aquesta altra ciutadella i s'ha anunciat que aviat s'obriran altres tres benzineres de baix cost a Menorca. El reclam, omplir el dipòsit de combustible per 2 euros manco. Per el que he vist els preus, sí que val la pena. Senzill i està bé. Ràpid i de moment no hi ha molta cua. Más barato, más cómodo. Són d'autoservici. Els usuaris fan tot el procés des de la selecció del carburant, el pagament i ells mateixos també omplen els dipòsits. Pot pagar amb efectiu o amb targeta de crèdit. I el procés te'l va dient un ordenador, diguéssim, te va dient el procés, és senzill, molt còmode. Fins ara a Menorca hi havia 12 benzineres i amb l'aparició de les benzineres low cost la xifra augmentaria quasi un 50%. Per als economistes la competència de preus és favorable al consumidor. Això sempre és molt bo perquè automàticament quan hi ha competència els preus davallen. L'Associació d'Estacions de Servei de Balears ha expressat la seva preocupació per la proliferació d'aquests establiments. Consideren que les benzineres low cost fan una competència deslleial al sector, tema que tractaran demà a la seva assemblea general.